Avui és dia de treure tot l'agraïment que tinc dins de mi amb senzillesa i amb el cor en la mà. Avui és dia de fer un xicotet repàs i de mirar el camí que hem recorregut junts. Vaig començar el meu viatge fa 5 anys. Un viatge en el que vaig poder introduir-me en el món de la gastronomia. En realitat va ser el meu refugi. Un lloc on poder deixar eixir totes les meves emocions i inquietuds. Va ser a casa, amb la meva família, la cuina i davant de l'ordinador on he viatjat buscant les arrels, buscant la tradició, buscant el que un dia vaig perdre. Fruit d'aquest viatge he aplegat fins ací. El resultat són 5 anys de receptes i milers de records. És un plaer poder disfrutar amb tots vosaltres d'aquests moments per a mi sempre inoblidables. Però aquest camí, com podeu entendre, no es pot fer sol. Estic envoltat de gent meravellosa que ha confiat en mi i m'ha permès dur a terme tots els meus somnis. Una bona mostra la tinc avui així davant de mi. 14 anys. Recorden l'edat perquè ara van a comprovar perquè dic això. Va néixer a Xàtiva, amb tan sols 3 anyets va començar a cantar i amb 11 anys va participar en la Veu Kids, quedant-se en l'equip de David Bisbal. Fins al moment ha guanyat diversos concursos de cant a nivell nacional per la Comunitat Valenciana, cant amb equips d'Alberic i quedant segona també finalista en l'Invictus Show del programa Televalència. Ha guanyat també el concurs internacional de la Brúixola del cant. Li encanta la guitarra, es desviu per transmetre a tot el públic la seva passió per la música. Anem a gaudir de Lucía Molina. Por mucho tiempo nos devoramos vivos como fieras. Jamás pensamos nunca en el invierno, pero el invierno llega aunque no quiera. Y una mañana gris, al abrazarnos, sentimos un crujido frío y seco. Cerramos nuestros ojos y pensamos, se nos rompió el amor de tanto usarlo. I a Carmen Pallares i a Sergi Pellicer de l'Associació de Fem Terreta contra el càncer de pròstata. Un fort aplaudiment per a ells, per favor. No et rendeixes, per favor no cedeixes, encara que el fred creme, encara que el vent mora, encara que el sol s'amague i emmudeix el vent. Encara hi ha foc en la teua ànima, encara hi ha vida en els teus somnis, perquè la vida és teua i teu també el desig.
Pa que sols du massa mare, farina, aigua i sal. És un pa més fred, és un pa més agonat, com diguem així a València, però no sé raó. És un pa transhumant. El pa transhumant és el pa de la Manxa, és el pa que és una mica més preta. Quin senyor? Quin senyor? Quin senyor va ser? Quin senyor? El senyor! Ah, tu. Mira, Jesuset, saps què te dic? Que en un lloc on tens traïdors, violadors, assassins i descreguts, no sé si me convé anar. Ala, me la rei! I se'n va anar d'allí. I ningú sap on ha parat. En primer lloc, vull donar-vos les gràcies a tots i a cada un de vosaltres per estar així, sincerament. Gràcies per recolzar aquesta causa, aquesta bona causa. Gràcies per arribar el muscle. Família, amics, companys, estimat poble, a tots gràcies. A l'Ajuntament, a tota l'organització que està darrere, als col·laboradors, als patrocinadors i també als que no han pogut assistir a l'acte per diferents motius. Una causa, un motiu, una lluita. La qüestió és participar. Per això, a tots els que han col·laborat per poder aplegar fins ací i han dit jo també participe, moltes gràcies. M'agradaria fer un reconeixement especial a unes quantes persones que han sigut determinants en aquest viatge gastronòmic i que m'han omplit la maleta d'amistat, de coneixements i de tradició. Ell és Juanjo Rausell, del Fort La Taula de l'Abuelo, de que en tantes ocasions us he parlat a través de les redes socials. President del Gremi de Forners i Pastissers i membre del grup de València Pa de Qualitat. Un home que desenvolupa una tasca de recuperació de la tradició, un home que fa pa de qualitat i que m'agradaria que li donem un aplaudiment i que pujar arreu del país. Paquito Chome, junt a tot el seu equip Can Ros. Rec en Rec no es pot concebir, i ho dic en sèrio, no es pot concebir sense ells. Ells m'han permès dur a terme tots els meus projectes, totes les idees. Aquest gran event, avui, que estem celebrant, no seria possible sense la seva aportació, i després ho podreu comprovar. Actes com el Can Ros en Perol, el Sabor i Tradició, dinars, sopars, jo que sé en quantes salaus han pogut estar. Per tot això, i per l'amistat que ens envolta, vull fer-los entrega d'aquesta menció. Un aplaudiment, per favor, al Paquito i al Chorme del programa. Esta aventura és mútua, hem compartit, seguirem compartint, és gràcies a l'esforç. Crec que som dues persones que s'ho currem i jo crec que l'esforç, el sacrifici està ahí. Estem per una molt bona causa i jo crec que és important per a tots el rodejar-se d'amics i de família. I jo crec que jo a casa ho faig, per a mi la meva família és indispensable. Estic ahí, són els millors. És mereixedora d'una menció pel que representa, per l'esforç, pel treball que dia a dia duen a terme de manera desinteressada. Avui les associacions locals participen en nombrosos actes i en aquest acte tampoc podien faltar. Escuchar a part de la Junta local, crec que ells i elles són els que se mereixen això perquè no perden, sinó que gasten part de la seva vida en treure fondos per a la recerca contra aquesta malaltia, que en realitat és una loteria i ens pot tocar a tots. Així és que volia que estiguera reconegut i que estiguera acceptat. Gràcies. L'Institut Valencià d'Oncologia de Vigo, el qual realitza una tasca d'un valor incalculable, propera i familiar, quan el tracte amb el pacient i els seus familiars sempre han estat a l'altura de les circumstàncies. Una tasca que es posa més de manifest, si cal, amb el servei d'atenció domiciliària. Els que per circumstàncies de la vida hem rebut aquest servei, directe o indirectament,
hem pogut posar en valor el grau d'humanitat i de respecte de les persones que exerceixen aquest servei, així com la seva entrega i professionalitat cada dia, cada hora i cada minut de les nostres vides. Jo volia fer un poquet més especial el tema i jo m'agradaria que pujaren a entregar-li el guardó a dues persones que coneixen molt de prop a aquestes persones, ¿vale? Una d'elles és Montijo Jesús y la tía Angelita. Estamos convencidas que tenemos el mejor trabajo del mundo y esta noche sin duda es uno de esos momentos. Nuestra actividad nos permite entrar en la vida de los pacientes, en la de sus familiares, con el propósito de aliviar y acompañar hasta el fin. Somos nosotras las que os estamos hoy agradecidas, muy agradecidas, a los que estáis ahora y especialmente a los que ya no están. Pacientes que acompañamos, que nos regalaron sonrisas, atenciones y a los que intentamos ayudar mitigando en lo posible su sufrimiento. Todos ellos están con nosotras y si no sabemos parar, volver a ellos, descansar en su memoria y aprender, no sabremos atender a los próximos pacientes. Gracias a todo Alcácer, de verdad, desde el corazón.